Què és el que volem? Doncs, evidentment, garantir que totes les persones residents de la ciutat disposin d'uns ingressos mínims, que avui ni l'Estat ni la Generalitat, qui són els competents per fer-ho, ho estan garantint, i sobretot també millorar la nostra intervenció, no és només en garantir una quantitat mínima, sinó en fer-ho millor. No només comprovar l'impacte d'una renda, sinó combinar l'impacte de polítiques, que algunes s'han fet tradicionalment, i a vegades sense èxit, i altres que són innovadores. Això ho fem, evidentment, perquè el coneixement, no, que es desprengui d'aquest estudi no estigui només al servei de Barcelona, sinó que canviï també les prioritats i les polítiques a nivell català, però també a nivell europeu.